Aquest era el moment en què el Barça i el Telecable alçaven ben amunt la Copa del Rei i de la Reina 2019. En la competició masculina, l'equip blaugrana s'ha proclamat campió per 23a vegada en la seva història després de guanyar a la final al Deportivo Liceo amb un resultat 2-4 al marcador. En la femenina, les actuals campiones d'Europa han aconseguit aquest trofeu per quart cop derrotant el Cerdanyola. Els vencedors han arribat fins l'última ronda de la competició, eliminant a quarts el Noia i a semifinals a un Caldes molt lluitador. El Liceo, finalista, ha guanyat amb contundència a l'Igualada a quarts i ha eliminat el Lleida Llista per 3-1. Un Lleida que va deixar fora el Reus Deportiu d'aquesta lluita. Els de Ponent van jugar el seu joc evitant amb solvència que els anfitrions superessin Lluís Tomàs. Amb 2 gols molt fortuïts, van vèncer així a l'equip roig i negre davant la seva afició. Les fèmines asturianes han noquejat a les catalanes en la final amb el resultat més ampli de tota la competició femenina, 3-7. Les del Vallès Occidental, que han estat l'equip revelació de la competició del CAO, han plantat cara a les actuals reines d'Europa després de superar el Manlleu, un dels favorits, i el Vila-sana, però no ha estat suficient. El guardó de l'MVP del torneig ha estat per Marta Piquero, del Gijón, i pel blaugrana, Joao Rodríguez. D'altra banda, els de la ciutat comtal han guanyat també la minicopa en categoria masculina i el Mataró s'ha proclamat vencedor en la femenina en guanyar al Reus Deportiu.